L'home més valent del món, de Montse Balada i Sebas Martín. Sí, així és com jo sempre he pensat que era el meu oncle Xavier, l'home més valent del món. El pare sovint ens parla d'ell amb molt d'entusiasme i sempre ens explica amb satisfacció totes i cada una de les seves grans aventures arreu del món. Ni el Joan, el meu germà petit, ni jo el coneixem en persona, ja que abans que nosaltres haguéssim nascut va marxar a viure al Perú, a Sud-amèrica. I és que és un gran aventurer. De tant en tant ens fa arribar fotos dels seus viatges. La meva preferida n'és una que tinc penjada al capçal del llit. El meu tiet Xavier hi és enmig d'una gran glacera, a l'Antàrtida, acompanyat pels seus amics tots abraçats i cofois de ser allà, envoltats d'un enorme desert de gel blau. I porta un gec molt gruixut que el protegeix del fred, i entremig de la caputxa es poden veure els seus cabells foscos i ondulats. Com sempre, du les seves ulleres negres. A casa, tots diuen que ell i jo ens assemblem moltíssim, i en veritat, jo també ho crec. Sobretot en el somriure. A la foto també hi ha un munt de gossos d'una raça especial. Són huskies i es troben descansant al costat d'un parell de trineus carregats amb motxilles i queviures. Com sempre, al costat de l'oncle hi és en Parky, un preciós gos labrador que sempre l'acompanya en tots els seus viatges. En Parky té el pèl de color de la sorra de la platja i els ulls foscos com el cafè i, si t'hi fixes bé, sembla que també somriu. Quan jo sigui gran, seré igual que el meu tiet Xavier. Viatjaré per tot el món a la recerca dels racons més fascinants d'aquest planeta. Com ell ha fet, aniré al Pol Nord i al Pol Sud, també a l'Àfrica i a la Xina. I sempre portaré amb mi el meu gos estimat, que també es dirà Parky. Una tarda, l'àvia va arribar a casa i ens va donar una gran notícia. L'oncle Xavier ve a passar les vacances d'estiu amb nosaltres. En sentir-ho, per poc que el cor no em fa un bot i em surt del pit. Tots ens vam fer una forta abraçada i jo, ple d'entusiasme, vaig abraçar el meu germà. Ja n'era hora, vaig pensar. Finalment el coneixeré. Aleshores, tot va començar a canviar al nostre voltant. Quedava menys d'una setmana per l'arribada del tiet i tota la família anava amunt i avall intentant deixar-ho el més enllestit possible. La mare i l'àvia anaven i venien sense repòs, omplint el rebost, endreçant l'habitació de convidats i deixant-hi només l'imprescindible. Que si el calaix de sota, l'armari, els llençols, que si a dalt la manteta, que si una cadira al lloc adequat. Tot molt meticulosament estudiat. Mentrestant, a fora, el pare arreglava el jardí. L'àvia endreçava el garatge i a poc tot anava trobant el seu lloc. Mai a la vida, casa nostra no havia estat tan neta i polida. Fins i tot el meu germà em va preguntar: Pere, vols dir que els grans no fan gramassa? El tiet Xavier és especial, li vaig contestar. És l'home més valent del món, valent com ningú, i tots volem que es trobi molt bé entre nosaltres. El temps va anar passant i el dia tan esperat va arribar. El pare, en Joan i jo van ser els encarregats d'anar a buscar l'oncle a l'aeroport. Havia somiat tantes vegades a veure'l que al cap se'm feia un embolic pensant com seria en persona. Com vindria vestit? Potser portaria posat el mateix gec gruixut de la foto? O duria posades les ulleres negres? No ho sé. La veritat, estava tan impacient que el cap em feia tombarelles de l'emoció, quan de cop i volta vaig sentir que el pare deia: Ep, nois, l'avió de l'oncle ja ha aterrat.
Tots tres vam esperar-lo darrere d'unes petites baranes. Em va fer molta gràcia de veure com el Joan es mossegava el llavi i, llavors, li vaig agafar la mà per tranquil·litzar-lo. Els minuts anaven passant i passant, quan de sobte la porta es va obrir i el vaig veure. El meu tiet era igual que la foto. Caminava amb força, tal i com sempre me l'havia imaginat. Era alt i ben plantat, els cabells foscos i ondulats, una mica desordenats, com es porten els veritables aventurers. No duia el gec, però sí que portava posades les ulleres fosques. I, per sorpresa nostra, al seu costat caminava en Parky. El meu pare s'hi va acostar per rebre, i amb els ulls plens de llàgrimes, tots dos es van fondre en una forta abraçada. Després de la benvinguda, el pare va agafar-li la mà i el va acostar on érem nosaltres. L'oncle es va agenollar davant meu. Va allargar les seves enormes mans i, amb molta suavitat, me les va posar sobre el cap. A poc, em va acaronar els cabells. Després el front, els ulls, les galtes, el coll, les espatlles, i ple, a vessar d'alegria, em va fer una abraçada tan forta que quasi no podia respirar. I amb aquell somriure tan encisador i una veu profunda va dir: És ben cert que aquest nen és igual que jo. Per sorpresa meva, en Parky se'm va acostar i em va posar el cap sota la mà. Mig petrificat per l'emoció, li vaig fer una carícia mentre l'oncle Xavier es girava cap al meu germà. En veure el que va fer, em vaig adonar de tot. Va elevar els braços i va començar a buscar les palpentes. I, quan va trobar el Joan, li va fer el mateix que a mi. Li va acaronar els cabells, la cara i el va abraçar amb força. El tiet Xavier és cec, vaig pensar. I tant que és valent. L'oncle es va aixecar, va posar la mà sobre l'espatlla del pare i, girant la cara cap a ell, li va dir: Déu-n'hi-do, quin parell de nebots tan eixerits que tinc, guapos i forts com tu i com jo. I, amb aquell somriure tan meravellós, va esclafir en una forta riallada i tots plegats vam esclatar a riure amb ell. Fins i tot en Parky va bordar d'alegria. Ni jo ni el meu germà estàvem preparats per aquella gran sorpresa. El nostre tiet Xavier no era sols l'home més valent del món, sinó que, a més, és cec, i això el feia valerós com cap altre. D'aleshores ençà, cada vegada que veig algú que no hi veu, penso: que valent que és! Valent com l'home que jo seré.